Bon dia, David. Moltíssimes gràcies per haver acceptado la nostra invitació a aquesta entrevista per No em canvies la llengua. A tu. Doncs sabem que has nascut al Perú i fa quant de temps que portes visquent aquí a Catalunya, a Barcelona, Fa exactament? un any y 2 meses acá a Barcelona. Sí. Fa un any i 2 mesos. I per què vas vindre aquí a Barcelona? Perquè la situació a Perú va ser molt difícil en els últims anys. La situació econòmica, social, política també. Jo també penso que hi ha molta violència als carrers a Lima, on jo vaig viure, i, i també molta desigualtat. Mhm. Tu m'has explicat que ets antropòleg Mhm. i prèvio a viure, a venir aquí a viure, vas fer el teu màster en Suècia. Sí. Sobre què versava aquest màster? Jo vaig estudiar antropologia a Perú i després vaig guanyar una beca per estudiar un màster en planificació urbana sostenible a Suècia. Això va ser entre els anys 2016 i 2019. I en aquesta ocasió vaig tenir l'oportunitat de viatjar acá a Europa i un dels llocs que vaig visitar va ser Barcelona i em va encantar moltíssim. Em vaig enamorar d'aquesta ciutat i això és la raó de per què després jo i la meva noia vam elegir, Van triar? van triar a Barcelona. Sí. Molt bé, molt bé. Quines coses exactament et van enamorar de Barcelona? Mm. En primer lloc, la gent. La gent va ser molt amable amb mi i no només la gent, però també l'arquitectura. L'arquitectura, la ciutat és com màgica, tu saps? Eh, és diferent. Aquí pots trobar gent de tot arreu també i això jo vaig pensar va ser una cosa molt, molt especial per mi. Sí. Sí, és molt maco. I a tu t'ha passat, eh, ho dic perquè a mi m'ha passat molt sovint, el fet que, perdó, que quan se n'adonen que estàs fent l'esforç de parlar català i encara potser no tens la fluïdesa que desitjaries, però els autòctons això ho valoren i t'ho fan saber. Sí, sí, això també és i va ser una gran motivació per mi, perquè, per exemple, a Suècia, on jo vaig estudiar, és un país molt, molt bonic, però la gent és com tancada. Sí, tancada. Gràcies. La gent és com tancada, ah, són bones persones, Mhm, però distant, mhm. distant. I és ben conegut que quan tu vas a visitar a França, per exemple, ells volen que tu parles el francès com que molt, molt bé, no? Mm. En canvi, acá, quan la gent s'adona que jo estic triant, intentant. Estàs intentant, Ahà. estàs aprenent. Sí, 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 sí. Això els posa molt, molt contents i molt més amables del que ja són. Sí, Sí. sí, sí, és veritat. Això a mi em va passar
diferents països que si no senten que has pronunciat correctament la seva llengua, no et responen directament, et giren la cara i se'n van. Quan nosaltres vam parlar fa uns dies, jo vaig dir-te i vaig pensar que un dels problemes més importants de la societat moderna és el problema de la comunicació. Cert. Sí, i jo penso que la eina més important per solucionar aquests problemes és la llengua. La llengua és la nostra principal eina de comunicació del ser humà. Doncs això va ser també una de les meves motivacions principals. I com bon antropòleg saps perfectament que és imprescindible aprendre la llengua. Sí, sí, perquè és una mena de respecte. Jo he viatjat al voltant de Perú i he conegut i treballat amb diferents persones a Perú de diferents cultures, per exemple, xipibos, no? Eh, i, i també la cultura quechua, i encara que jo no parlo les seves llengües, jo sempre vaig intentar aprendre algunes paraules d'ells, encara que sea hola, gràcies, no? Adeu. I això sempre va ser molt important per ells i també per mi, per entendre cosetes que tu no pots veure si tu intentes imponer, Imposar, sí. imposar la teva pròpia llengua. Feia temps que no sentia els xipibos. És un poble que viu a la selva amazònica? Sí, és un poble que viu a gran part de la selva, principalment al est de Perú i a prop del riu Ucayali. Sí, I la seva llengua quina és? el xipibo. El xipibo. Sí. El xipibo. I, per exemple, pot ser que tu has vist els mans quené, aquests mans amb figures geomètriques, aquests mans són dels xipibos. I una altra cosa molt important és que ara està molt de moda, per exemple, fer ayahuasca, no? Sí, És sí. molt conegut a tot arreu. Ja, i la majoria de la gent pensa que és una droga o Sí. una altra cosa similar, però és una mescla, una planta molt important. Per ells és un instrument religiós que és per obrir les portes de la consciència i d'una altra dimensió. Doncs això és una eina i un coneixement molt, molt antic d'ells i, per exemple, nosaltres tenim accés a aquest ara, però per això també és que és molt important parlar la llengua i entendre les seves costums. Exacte. Quantes persones formen part d'aquesta comunitat xipiba, més o menys? Ara mateix no ho sé, però són bastants Molt persones bé, ara. perquè Sí. recordo, a més, quan jo vaig marxar de Perú, no teníem, o sigui, fa 32 anys, no teníem aquesta consciència de tenir cura dels nostres arrels. No sé si això amb el temps ha variat. De consciència de què? Consciència de tenir cura, de protegir els nostres arrels, o sigui, les nostres cultures mil·lenàries, per exemple, els xivibos, els Sí, quítxues. sí, sí. Això està canviant
però lentament, molt, molt a poc. Sí, perquè encara hi ha molta discriminació a Perú. Jo penso que en, en molts sentits Mhm. és un país encara colonial, amb una herència Sí. colonial molt, molt forta. Ah, doncs és un esforç, és un treball d'aquest moment. Sí, a més, crec que hem compartit la universitat. Jo només vaig estudiar un any en la Universitat Nacional Mayor de San Marcos, Ujú. on tu has fet antropologia, i jo recordo que en aquella època s'intentava que els alumnes aprenguessin el quichua. No sé si això ja s'ha instaurat ara mateix en la nostra universitat. No, no, no s'ha instaurat. Jo penso que encara que que és molt important també. Jo vaig intentar aprendre el quichua a San Marcos com un curs electiu, Mhm. però no va ser suficiente, Suficient. suficient, perquè és una llengua molt diferent del castellà. Mhm. Doncs no vaig tenir el temps per Ens aprendre-lo. queden moltes llengües nostres, diguem, dels nostres avantpassats. Hi ha moltíssimes llengües. Ara mateix no tinc el nombre de llengües, però sí. Però encara que hi ha moltes llengües, també hi ha llengües que estan Desapareixent. desapareixent. Sí. Això és, jo crec que cada vegada que es mor una llengua desapareix una visió del món. I clar, perquè tu saps que la gent d'unes altres llengües, quan viatja a Lima o altres ciutats de la costa, per exemple, ells han de parlar en castellà perquè hi ha molta discriminació a les ciutats, a les grans ciutats, i si ells parlen en, en les seves pròpies llengües, ells van ser diferenciats i excluïts, Sí, discriminat. Sí, sí, discriminats. sí, sí, Sí. sí. Jo puc donar fe d'això perquè el meu pare, que va néixer al Cusco, Ujú. capital de l'imperi incaico, doncs sempre era vist com el serrano, d'aquesta forma tan discriminatòria, no? Sí, I va saber molt de greu. Jo, quan vaig arribar aquí, vaig poder ser conscient de aquesta colonització de la nostra mentalitat, que el meu pare mai va intentar que els seus 4 fills aprenguessin el quichua. I ell va acabar, jo diria, que oblidant-lo, perquè, clar, com a Lima no es valorava el fet de parlar-ho, al contrari, era com motiu de befa i de burla, doncs gràcies a aquesta introspecció que jo faig quan estic aprenent la llengua catalana aquí, també em reconcilio amb les llengües del nostre país d'origen. sí, perquè tu saps que abans i encara avui la colonització mundial va ser militar i és militar, però uh, a més, últimament la colonització també és cultural. Doncs les grans potències uh, eh, imposen Imposant. Molt bé, molt bé. imposen les seves costums, la seva llengua, i després tota la gent, tothom eh, han de repetir, no? Com ells. Sí, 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 sí. Per això ens trobem moltes vegades la poca comprensió que tenen els altres estats, Sí, amb les llengües majoritàries, no? O sigui que realment no donen suport, no ajuden a que puguem
continuar protegint les nostres llengües, tenir cura de les nostres llengües d'origen, no? O sigui que... Sí, com tu has dit, cada llengua és una forma distinta de veure el món i també de sentir-ho. Um, uh, I ja m'he oblidat què vaig dir-te, però sí, bueno, això Sí, només. suposo que el que intentaves dir és que realment és una forma diversa de veure el món, no? Ah, sí, sí, i ja em recordo. I, per exemple, així com la llengua i la gent és discriminat, també els seus coneixements, per exemple, la medicina, eh, eh, ara és coneguda com medicina alternativa, però per què alternativa? És una altra forma de medicina, jo en tinc, però encara podem aprendre moltíssimes coses que a la medicina moderna no sabem, formes que sí podrien solucionar molts problemes, molts problemes de salut, per exemple, no? Com l'ayahuasca que hem parlat. I realment, jo pregunto sobre la ayahuasca, realment s'està utilitzant aquí en Europa correctament? Perquè jo tinc la sensació que pot ser que no. Mira, de lo que yo sé, en alguns casos sí, però no sempre. I és el mateix a Perú. En alguns casos sí s'utilitza correctament, però ara com és molt conegut i hi ha molts turistes que viatgen a Perú només per fer ayahuasca, hi ha també moltes persones que están aprovechando, que Aprofitant, estan sí. aprofitant. Sí, i això pot ser també molt perillós, molt perillós. Clar, Sí. és que és això, jo ho trobo molt interessant, a mi m'agradaria poder conèixer exactament com ho fan, observar i tot això, perquè tot el que s'acaba portant cap aquí, que no està fet per els mateixos indígenes, jo tinc les meves reserves, saps? Perquè dic, home, els indígenes tenen tota la sabidoria per doncs, fer aquests actes sagrats, però una vegada que arriba aquí, no sé exactament, això s'acaba convertint aquí en un negoci. Claro, claro. Sí, yo pienso que no ha de ser sempre un indígena, però sí una persona que coneix molt, molt de la cultura i també que ha viatjat a Perú i ha estat en els xipivos, això sí que és molt important. Sí, i tant que sí, i tant que sí. Doncs moltíssimes gràcies per tota aquesta sabidoria que has compartit amb nosaltres. No sé si voldries dir alguna cosa a la gent que ens està veient de No canviïs la llengua. Sí, moltíssimes gràcies a tu també. Jo realment penso que aquesta feina teva és molt important perquè encara hi ha molta discriminació, no només a Perú, també acá, també a tot arreu, i jo penso que és un dels problemes més importants de la societat humana i aquest és un esforç que va per això. No? Moltes gràcies. A tu. I la propera vegada ens portes a la teva parella, que també Sí, està sí. aprenent català. Sí, clar. Tocarà una entrevista a la Maite, oi que sí? I tant. Doncs moltíssimes gràcies a tots i ens veiem a la propera.